Bona tarda des del pavelló de Benicarló de Mentoix Vostès per oferir-los l'encontre de la Lliga Segona Nacional de Handball, jornada número 17, en partit que van a disputar l'Arc del Moble Benicarló i el Montsolar Club Handball Maristas d'Algemesí, València. Primer 100 metres de la vesprada. I paradón! Paradón de Javi Jiménez. Penal que treurà Oriol Manuel Roca. Oportunitat de l'1-1. Gol de Oriol Roca. Turull penetra. Parada de Javi Jiménez. Alandete recupera Oriol Roca. Tot sol. Marcarà Roca. Gol Oriol Roca. Jiménez per Irigaray, penetra Miguel i gol de Miguel Irigaray. Centro de l'atac i Robert Jiménez per Adrián Castillo, gol per tot l'escaire, gol Adrián Castillo. Robles, Miguel Irigaray que llança, gol Irigaray. Gol, bola a 7 metres, assistència per a Àngel Mateo. Irigaray per a Robert Jiménez, penetra Robert, gol de Robert Jiménez. Per a Penades, falta en atac. Irigaray per a Pedro Torrent, gol. Giner, que fa una filigrana, la perd, Isar del Moble, Pedro Torrent per a Adrián Castillo i gol. Bola per a Giner des de l'extrem. Llança paradón Josep Febrer. Robert Jiménez canvia el joc per a Oriol Roca. Gol d'Oriol Roca. Alandete, Rué. Blocatge defensiu. Llança Arc del Moble. Finalitza la primera part. Arc del Moble 10. Maristes d'Algemesí 9. Junen, Rubén Vicente Gilaber, Oriol Roca, Miguel Irigaray, Robert Jiménez i Adrián Castillo. Jugadors de camp, Josep Febrer, el gat de Badia, a la porteria. Àngel Mateo per Oriol Roca, Miguel Irigaray per a Robert Jiménez, Miguel Irigaray marcant jugar, puny a l'aire, Oriol Roca, circular del Moble, llançament d'Oriol, gol d'Oriol Roca. Alandete, avís de passiu de la panella vital. Alandete, blocatge de Mateu Castellà, Turull. Avís de passiu, treu, llança, Rué, Turull, bola perduda. Recupera Arc del Moble. Oriol Roca, Irigaray, circulant, llança, gol. Gol, Irigaray, 12-10. Rué. Turull, falta en atac de Turull. Irigaray, Roca, Irigaray per a Oriol. Gol d'Oriol Roca. Robert Jiménez, Irigaray, bola per a Àngel Mateo, gol d'Àngel Mateo, 14-10. Irigaray per a Roberto Jiménez, Robert per a Rubo, gol de Rubo. Salva Balaguer. Robert Jiménez.
penetra, gol de Robert Jiménez. Irigaray llança, gol de Irigaray. Gol Oriol Roca. I gol d'Irigaray. 10 minuts, 25 segons per a finalitzar el partit. Owen Fresh, falta d'atac. En un 5-1, Castillo per Irigaray. Irigaray, gol! Miguel Irigaray. Irigaray, Oriol Roca llança, gol d'Oriol Roca. Irigaray per a Oriol Roca, al pal i gol. I ara espectacular gol de Roberto Jiménez. No me pares, no me frenes, no, casi estoy, son 7 metros. Este es el momento. Trau per a Freig, al drete, paradón de Javi Jiménez. Miguel Irigaray, Pau Fernández, Irigaray, 20 segons, bola per a Marcu, gol de Sorin Marcu. I en tot això finalitza l'encontre, 24 Arts del Moble, 19 Maríster Algemesí. Bueno, pues donar-vos la meva impressió com a part del cos tècnic del partit que hem disputat front als Marísters Algemesí. Es tracta d'un equip situat còmodament en la meitat de la taula, però sí que és veritat que era un dels partits que ens havien marcat com a important d'intentar treure els 2 punts de cara a assolir la permanència. Era un partit en el que la plantilla estava pràcticament completa. Vam sortir amb el recomençament del públic, el pavelló estava prou ple i bueno, vam sortir prou intensos, però no acabàvem de funcionar en atac. L'equip rival va aconseguir agafar un avantatge de 2-3 gols que van anar incrementant fins a meitat de la primera part, fins a 6 gols de diferència a favor d'ells. A partir d'aquell moment vam ser molt més intensos en defensa, vam saber adaptar-nos als seus atacs de 2 contra 2, vam saber tallar la línia de joc que ells portàvem i vam tindre una miqueta més de claritat i pausa en atac, donant-li continuïtat al baló i aconseguir retallant pas a pas el marcador. Vam arribar faltant 2 minuts en el que vam aconseguir empatar per primera vegada el partit i en l'últim atac que vam tindre en la primera part vam aconseguir un avantatge d'un gol. A partir d'ahir vam anar al descans i ja en el descans el cos tècnic vam valorar la primera meitat, vam demanar més intensitat en defensa, ja que la dinàmica del partit era positiva, vam ser capaços de fer el més complicat, que era recuperar 6 gols de desavantatge, i moralment i de cara a la segona part sabíem que teníem un avantatge psicològic front a l'equip rival. En la segona part vam estar des del primer minut molt intensos i agressius, gràcies en part també a la participació de Mateu Castellà en defensa. En la seva veterania ens va donar molta coherència i molta agressivitat en defensa i l'equip rival va ser incapaç de trobar porteria. Vam estar fins a gairebé 15 minuts en els que només vam fer un gol en 15 minuts i això que van tindre un parell de superioritats numèriques que no van saber aprofitar. Vam veure que tenien una
una dificultat de fer gols i a partir d'ahir nosaltres pas a pas vam anar obrint marcador fins a situar-nos 6 gols per davant. I en aquell moment vam començar a fer una mica de rotacions i donar descans a jugadors fins al final del partit que vam guanyar amb 5 gols d'avantatge i 2 punts més. Aconseguim situar-nos en 8 punts, empatats en el tercer de la classificació, tercer per baix de la classificació, a un punt del quart i 2 punts del cinquè. Pensem que en 3 victòries més podríem estar per ahir lluitant per la permanència. Ara, aquest pròxim cap de setmana, ens desplacem a Alacant, ens enfrontarem a León Alicante, un equip que té 3 punts més que nosaltres, o 2 punts més, no me'n recordo, és un rival directe, però sempre jugar en Alacant és complicat. Anem en la moral de portar 4 victòries dels 5 últims partits i amb ganes d'intentar seguir sumant.